fet que esdevingui una de les veus més reconegudes de l'Alguer, el conjunt d'Itàlia i els diversos territoris de fama catalana. Les seves ocupacions del passat, la vida, l'amor i la mort, han estat un reclam poderós per a diferents cantants i compositors que han musicat els seus poemes i l'han fet mereixedor de diferents guardons i distincions a tot el domini lingüístic català. Per tot això, la consellera de Cultura fa lliurament de la Creu de Sant Jordi, el senyor Antoni Cano.